Bé, bona, sóc l'Andrea Batlle, guanyadora del Premi Martí Dot aquest any. I bé, primer de tot comentar que em fa molta il·lusió participar d'aquest Tocats de la Lletra, malgrat sigui una miqueta estrany o especial. Però bé, suposo que hem d'agrair estar, bueno, viure en el món en el que vivim i tenir eines com aquestes per poder seguir reivindicant i compartint el que fem, no? En aquest cas, la poesia. I bé, els poemes que us llegiré avui estan dintre d'aquest poemari guardonat. I començaré amb, bé, amb una cita de les que es troben en el llibre, una cita o una petita introducció d'un dels capítols, que diu: "Amor es tener a alguien a tu lado que te diga mátate y que le importe una mierda si lo haces". I bé, primer de tot us llegiré un dels poemes que es troben al final del llibre. El poemari tracta sobre una història d'amor, i aquest és un dels del final, i diu així, es diu Greda. "He vingut a podrir-me a casa per trobar l'origen, allà on tot comença. Aquí el modernisme l'abriga el bosc, racons inescrutables del destí, on la gebrada clou els ulls en repòs i a nosaltres ens furga el cos. Podria saber per què vas marxar, allà on hi ha perifèria i no se senten els crits de les llebres que són degollades, perquè la covardia sempre ha estat la teva millor virtut. I a mi m'agrada el vetllar dels cràters dormits, el xiuxiueig de la greda, saber que podríem estar en perill i tot i així viure. Ja no prenc estabilitzadors d'ànim ni faig del patiment poema. Aquí et cerco les mans de nen entre la pedra tosca, com si amputades les trobés en algun cau i pogués tornar a tenir els teus dits palpant-me els genitals. He vingut a podrir-me a casa, a cercar els avantpassats predecessors per explicar-los que la ciutat mata i allà hi ets tu, que mai no tornaràs, que t'hem perdut". Bé, ara un dels del començament de la història, que diu així: "Creure en mi suposa el teu assassinat, rosegar-te els ossos i escurar-te fins al moll. Voler-te viu com voldria el pare és enganyar-nos. Odio que em cridis l'atenció i jo vull cridar-te que t'odio. M'escupça-te la llengua i de veure't de caic en aquest meu trontoll perpetu sobre tu, sobre la imposició del desig. Desitjar-te sona més a dogma que a voluntat, a mantra més que a raó, a acció més que a reacció. Però si vols, podem tornar a tancar-nos al lavabo, jo col·loco el cul sobre la pica i tu em pessigues les costelles. Si tots dos ens hi posem, potser podríem morir plegats". Bé. Una altra que diu així: "Amb tu hauria fornicat sobre la tomba del meu pare. M'hi hauria deixat lligada mans a la seva làpida. Però et feia neguit el rebombori dels morts i la putrefacció que imagines dins meu. Tu també ets excrements per dins i jo te'ls hagués besat amb tot el deliri dels àngels. Podria haver-te llepat totes les llagues com fan les gates amb els seus cadells embolcallats a placenta. Per guarir-te i nodrir-me de tu i de tots els teus líquids que són, que oloren, que viuen. Però pel pare no vaig fer res, ni per les gates, ni per tu". Potser, si hagués vist el rostre de l'avi penjant-se, entendria que l'amor acaba podrint l'ànima, deixa orfes, clivella. Si l'hagués mirat als ulls, bressolat l'últim segon,
Sabria que el silenci eixorda, que el dol mai no acaba. Potser així, si llavors m'hagués donat humana, no t'hauria volgut, i ara la pell no em cremaria de tant enyorar-te. Bé. I faré, si de cas, un de molt curtet, també del final del llibre, que diu: he colpejat les pedres fins que han sagnat, no gosaré demanar auxili. Carregaré el pes de l'anonimat i el silenci d'aquest homicidi. Ara, que la cruesa de l'hivern celebra un any de tu, que glaça en cristalls d'una bellesa immensa allò que salivaves, que en troba en aquest racó del bosc, en refugi. Les bèsties d'aquest parany callen el secret, per si puc guarir-les, deixar-ho tot, salvar-nos. Bé, i això és tot. El poemari sortirà a finals d'aquest any, espero que tot el que en tingui ganes el pugui gaudir molt i molt. Moltes gràcies. Una abraçada.